introduce yourself. El meu nom és David Minoves i sóc el president del Centre Internacional Escarrer per les Minories Ètniques i les Nacions, el CIEMEN. Thank you. So could you please tell us little information about the CIEMEN, very shortly? El CIEMEN és una associació que aquest any 2024 farà 50 anys, que es va fundar durant el franquisme, a l'exili, i que el va fundar el secretari d'un monjo amb la voluntat de que hi hagués un centre que es dediqués a explicar els drets col·lectius dels pobles i la diversitat nacional que hi ha al món i a defensar aquests drets col·lectius i aquesta diversitat. Could you please also tell us more information about the Catalan people struggle in the history? How did it become more independent? How did they fight? The Catalan history, but the Catalan struggle, what did they face? But shortly, like, to the point. Catalunya és una nació. En tant que nació, té llengua, cultura i personalitat pròpia. I el més important, voluntat política de governar-se ella mateixa. Catalunya forma part d'una realitat nacional més àmplia que són els països catalans, que abraça territoris de l'estat espanyol, com és Catalunya, el País Valencià i les Illes Balears, i a França, la Catalunya Nord. Aquesta realitat nacional és, en aquest cas, el nostre país. Catalunya, que forma part d'aquesta realitat nacional, des de fa molt de temps està fent esforços per poder-se governar a ella mateixa. I bona part del moviment polític catalanista, propi de Catalunya, ha evolucionat cap a una proposta a favor de la independència, d'autogovern a través d'un estat propi. Aquests darrers anys, aquesta voluntat s'ha concretat en un moviment per l'emancipació nacional, un moviment social, polític, que ha proposat de poder, a través d'un referèndum, decidir sobre el futur de Catalunya. I que, per tant, siguem els catalans i les catalanes, a través d'un procés democràtic, votant, que podem decidir si volem ser un estat lliure o continuar vinculats a l'estat espanyol. So how do you see the similarities between Kurds and Catalan people? Because both communities are under suppression and they are under pressure, both communities. And Kurds are trying to be independent as well, to talk about their language, mother language, and Catalan people fight for freedom as well. So how do you see Kurds and Catalans, how similar they are in the way of struggle? Catalunya, igual que el Kurdistan, són pobles mitjans. No parlem de minories, sinó que parlem de pobles que han patit una minorització política i també lingüística i cultural. I tant Catalunya com el Kurdistan han fet esforços al llarg de la seva història per autogovernar-se amb institucions pròpies. Avui, Catalunya té autogovern, té institucions d'autogovern que són autonòmiques, tant a Catalunya com al País Valencià, com a les Illes Balears, i també hi ha una part del Kurdistan, el Kurdistan del sud, a la regió autònoma del Kurdistan de l'Iraq, que també té institucions pròpies. Però hi ha altres territoris de Catalunya que no tenen aquestes institucions pròpies, com la Catalunya Nord, per exemple, o com és el cas del Kurdistan del nord. Són dues nacions que estan esquarterades amb diversos estats. I
les dues nacions tenen la similitud de que estan fent esforços per poder autogovernar-se. Durant molt de temps, les reivindicacions a Catalunya només eren de l'autogovern. Avui ja són també d'assolir un estat propi. Al Kurdistan, durant molt de temps, hi ha hagut també una reivindicació per tenir un estat propi. Avui, en alguns territoris del Kurdistan, el que està havent-hi és una reivindicació de tenir autogovern o reconeixement. Hi ha l'autogovern del nord i est de Síria i hi ha l'autogovern de la regió autònoma de l'Iraq. Però, en canvi, no hi ha en aquests moments un autogovern del Kurdistan del nord ni tampoc del Kurdistan que està sota el règim de l'Iran. Per tant, tenim una primera semblança, que és que estem esquarterats amb diferents estats i, en segon lloc, que tenim una voluntat d'autogovernar-nos. A més, tant el Kurdistan com Catalunya tenen una llengua i una cultura pròpia. I la llengua catalana i la llengua kurda pateixen un procés de minorització, de persecució. A vegades, això pot passar per la impossibilitat d'ensenyar la llengua kurda a les escoles del Kurdistan del nord. Al País Valencià o a les Illes hi ha la persecució de l'ensenyament en català. I fins i tot a la Catalunya Nord l'ensenyament en català és privat, no és públic. A Catalunya sí que hi ha un ensenyament en català, però també es pateix un procés de minorització de la llengua. I, per tant, tant el Kurdistan com Catalunya fan esforços perquè la seva llengua sigui coneguda, estigui normalitzada i, a més, sigui utilitzada. A la broma, també tenim una altra similitud. Vostès celebren el Neuros, que és l'entrada de la primavera, amb unes grans fogueres i fan festa al carrer. Nosaltres, la Diada Nacional dels Països Catalans, que és l'entrada a l'estiu, celebrem Sant Joan, ho fem amb grans fogueres i la gent celebrant-ho al carrer. Be a little bit more politic now. Yeah. As you know, Kurdish leader Mr. Öcalan is in prison since 1999, Imralı Island, and he's under isolation. He hasn't seen his lawyers, family, his total isolation like Mandela, same problem. Do you think this isolation is against human rights? And do you think Öcalan is a key person to bring peace? Öcalan és un líder kurd que va més enllà de les pròpies fronteres del Kurdistan del Nord. El Kurdistan del Nord, sota la dominació de Turquia, que és, en teoria, una democràcia, però que és un estat autoritari en el qual el president de Turquia persegueix els drets nacionals dels kurds. I això es simbolitza amb aquests 25 anys d'aïllament d'Abdullah Öcalan. 25 anys d'aïllament és una vulneració flagrant dels drets humans, perquè no pot veure la seva família, perquè no pot ser assistit per advocats i perquè no té cap perspectiva de fer propostes polítiques, perquè ell és un líder polític i la seva feina justament és proposar solucions polítiques. Ell ja ha fet propostes com el confederalisme democràtic. I aquesta proposta de confederalisme democràtic, que és respectuós amb totes les ètnies, amb totes les cultures, amb totes les llengües, i que l'únic que demana és el respecte amb totes aquestes ètnies, cultures, llengües, amb un sistema de govern que sigui plural, ja s'està concretant al nord i est de Síria, a Rojava. S'està aplicant la proposta d'Öcalan i està funcionant. Per tant, és evident que Öcalan pot ser una aposta per la pau i ell pot simbolitzar també aquesta unió de tots els territoris del Kurdistan a favor de la pau. Quan Erdogan el manté a la presó, el que està fent és negant la possibilitat de pau, no només als kurds, sinó a tots els pobles de la regió. Okay. Last two questions. Yeah. One of them, the first one is,
So we talked about the Catalan and Kurdish people, mm-hmm. but also the Europe, the Western powers are involving in this problem, both for the Kurds and Catalans as well. Catalonia is in Europe, mm-hmm. but Europe always talks about democracy, human rights, and human dignity. But where is the democracy for the Catalans? And Öcalan is imprisoned 1999 with the CIA, Mossad, FBI, international conspiracy, which is the Europe, England, France. He was in Italy. So the Western powers are involving Kurdish problem as well as Catalan problem. Mm. So what is your call to Europe, European Parliament, European Council, to stop these double standards for the Kurds and for the Catalans as well? Catalunya i el Kurdistan són dos pobles que són dos pobles oblidats històricament i no són dos pobles que comptin amb l'interès i l'atenció dels mitjans de comunicació internacionals, i quan ho ha estat perquè hi ha hagut un conflicte. I les expressions d'aquest conflicte han estat expressions massives. Quan hi ha hagut aquestes expressions massives, aleshores sí que hem tingut una certa atenció. Per exemple, quan a Catalunya van fer el referèndum de l'1 d'octubre del 2017, on a través d'una gran mobilització que es podia entendre de desobediència civil, van forçar la celebració d'un referèndum que l'estat espanyol no volia que es fes i que va declarar il·legal. Aleshores vam ser una notícia, però si no, no som notícia. De la mateixa manera, el Kurdistan, a diferència d'altres nacions d'arreu del món que sí que han estat notícia, tampoc no són notícia, malgrat que sigui una de les anomalies més grans pel que fa al reconeixement de drets col·lectius. Aquesta situació és possible per la gran hipocresia que existeix tant a Europa com a l'esfera del que seria el món occidental, en el qual la democràcia ha passat de ser un dret a un bé de consum. Les democràcies europees tenen un doble raser a l'hora de valorar les relacions amb tercers països. Per començar, Europa no és una unitat política. La Unió Europea és una unitat d'estats. Per tant, quan la Unió Europea veu que hi ha un conflicte a dins d'un estat, el tracta com un afer intern d'aquell estat. I per la Unió Europea, que és un club d'estats, el que passava a Catalunya era un problema espanyol, no era un problema europeu. I per què tenien aquesta percepció? Perquè no era una percepció d'unitat política, social, europea, sinó que és una unitat econòmica i d'interessos. Per aquesta raó, quan hi hagué el conflicte democràtic entre Catalunya i l'estat espanyol i es va fer la mobilització més gran vista mai a Europa de persones fent aquest acte de votar en un referèndum més de 2 milions de persones, Europa no va reaccionar, perquè el que no va reaccionar van ser els estats. És terrible i és una dada que ens diu que la qualitat de la democràcia cada cop és més baixa. No és una democràcia d'alta intensitat, sinó de baixa intensitat. La vulneració de drets també la patim els catalans, que vivim formalment en una democràcia, que és l'estat espanyol, però és de baixa qualitat, perquè els líders polítics que van proposar el referèndum del 1 d'octubre del 2017, alguns estan a l'exili i altres han hagut de passar una presó per uns delictes que no van cometre. Aquesta situació seria imaginable en d'altres regions on no hi ha democràcia, però passa a Catalunya, a l'estat espanyol, amb democràcia.
per què Europa permet la situació d'Abdullah Öcalan? La permet perquè Turquia és un soci prioritari, perquè quan mira Turquia ho veu, el veu com un soci militar, econòmic i que, a més, conté, pot contenir, pot ser un dic de contenció de la immigració il·legal, i això s'ha vist molt clarament després de la situació de guerra que ha viscut Síria durant tots aquests anys. I Europa ha pagat diners a canvi de que Turquia tanqui les fronteres i impedeixi que les persones que tenen dret a cercar refugi vinguin a Europa. Per tant, és una lògica d'interessos. Per tant, aquesta Europa, que vostè em feia en la pregunta, és una unitat política d'estats que és molt hipòcrita i que no garanteix el compliment dels drets humans. Why Öcalan should be free? What is your call to free Öcalan? Öcalan és un líder del poble kurd. I aquest líder està tancat en una presó, incomunicat, sense tenir accés a la família, als advocats, i se li estan vulnerant els drets humans. Per un simple fet d'humanitat, de respecte i garantir els drets humans, avui Öcalan hauria de ser lliure. Però, a més, Öcalan és una oportunitat per la pau, perquè les seves propostes són de pau, s'ha vist que funcionen i, per tant, no hi perdem res posant Öcalan en llibertat. Dear David, thank you very much. Thanks for joining us. Thank you for your valuable comments. Moltes gràcies a la Televisió Nacional Kurda per permetre'm explicar què és Catalunya i què estem fent des del Siemen, i espero que tingueu molts èxits.